Absolutisme Zen és l'últim treball dels amics Serpent. Benvinguts, com esteu? Molt bé, moltes gràcies. És un disc carregat de molta mala llet, no? Sense filtre, tant a nivell sonor com a líric també. Però porteu ja molt temps tocant, sigui amb Serpent, sigui en Col·lapse abans, amb molts de grups anteriorment. Com es manté aquesta ràbia al llarg del temps? Bueno, el món rema al nostre favor. De fet, l'exercici seria el contrari, no? Com dir, mira, tal com estan les coses, anem a fer un disc de relaxació, no? Vull dir, no sé, a nivell, una mica com a nivell de grup, cada cop costa una mica més existir i tal, això et provoca ràbia i dius, doncs mira, ja que ho tinc per desfogar-me, ho vaig a dir les coses d'una manera clara i meridiana, no ja està, saps? Vull dir, em sembla normal amb els temps que corren emetre aquest tipus de missatges. De fet, no, és just el que comentes, aquest oxímoron, que és el mateix títol, no? És absolutisme per un costat, aquest totalitarisme, dictadures, no? Els moments xungos que estem vivint, amb Zen, no? Aquesta calma suposada, tranquil·litat. Què està passant? Que es la sua tot de cop, vivim constantment amb tots aquests inputs d'agressions constantment, de coses duríssimes, però no, estem com anestesiats. Jo diria més això, és com una insensibilitat que ja no pots amb tot i decideixes desconnectar. Jo crec que arriba un punt en què hem normalitzat coses que fa anys donaven que parlar, fa anys tenien conseqüències en polítiques i avui en dia ja no... Vull dir, es tapa amb una altra cosa, es tira endavant i llestos, no? No hi ha una conseqüència real i tot vale, una mica. Llavors, és això, no és zen, no té un punt de reflexió ni d'introspecció, és simplement com aquesta calma de paràlisis, no? Al final, com ens veiem una mica amb massa quantitat, no, d'informació constantment, que és una cosa que no podem pair. Sí, jo crec que vindria a ser això. Veniu d'això, no? De l'underground sorollós durant molt de temps. Creieu que aquesta ràbia també està present? Aquesta ràbia que sona al vostre nou disc, bueno, com sempre ha sonat a la vostra música, segueix present en bandes més joves avui dia? Sí, i tant. Jo crec que hi és. El que passa és que potser no se sent a parlar gaire d'aquestes bandes o potser hi ha menys bandes o es tendeix més els projectes unipersonals, no? D'un artista que ho vol petar, es rodeja de gent per petar-ho ell. No és tant com juntar-te amb els amics i desfogar-te. Potser s'està perdent una mica això, però hi ha col·lectius que ho segueixen fent i hi ha grups que estan molt bé. El que passa és que no són... Crec que no hi ha prou volum de grups o de projectes com per fer que el cicle canvi, no? Llavors crec que estan una mica... Doncs, bueno, hi ha una dissidència una mica controlada allà i està tapada, no? Vull dir, és com que el sistema ha tornat a guanyar. Un moment que potser estava allà la cosa... Havia dos camins i ara crec que el camí aquest està bastant soterrat, però jo crec que sí que n'hi ha. Si segueixen havent-hi grups, gent jove agafa guitarres, que està cabrejada... L'únic que no tenim potser són espais, no? Tampoc. Sí, a veure, el tema dels espais és un gran què. Sí, no sé si és abans de l'ou o la gallina, no sé si és com la gent reclamant espais fa que hi hagi espais o el fet de que no hi hagi espais fa que la gent no els reclami perquè no sap de la seva existència o no, potser un xaval ara no sap que si fa un grup pot tocar a centres... O sigui, la cultura alternativa una mica aquí a Barcelona sempre s'ha fundat més que en sales oficials, que també, en espais alternatius, en centres ocupats, en centres cívics i a les perifèries. Vulguis que no, això està... El preu del sol va tan car que les iniciatives de centres ocupats en seguida els tomben i els centres cívics doncs, no els deixen fer concerts perquè fan soroll i molesten i vulguis que no, al final, ostres, doncs aquests espais s'han ressentit molt i el tema de les sales és un drama. Vull dir, mai ha sigut molt de tenir moltes sales a Barcelona, però sí, a veure, els espais realment estan fent que es ressenteixi tot, jo crec.
De fet, és una mica el que parleu en aquest segon single que vau treure del nou disc, no? Hem buidat la sala. Parlar de totes aquestes sales que hem perdut a Barcelona, sobretot, bueno, tot arreu, en realitat, no? La KGB, que surt al videoclip, la Rock Sound, el Comunique en el seu moment, Sidecar, que ja no és gens el que era... Sidecar no la vam voler ficar perquè en principi encara fan coses. Sí. En principi. Diu, benefici del dubte. A veure, si segueixen amb això, es torna definitivament una cocteleria per guiris. Però... Sí. La bòveda també la van deixar... La bòveda. Sí, la bòveda també. Sí, també per la queixa d'uns veïns. Tornen a obrir, però clar, tampoc els volíem sentenciar, perquè són sales que estan una mica obertes, o jo què sé, al Puerto Urraco. Vam fer com una mica brainstorming de sales i evidentment al final es van rendir i realment surten molt poques al videoclip en comparació a les que haurien de sortir, però sí, era una mica... Pues, sobretot la part aquesta del Poblenou, que és la que més escandalosa és, no? O sigui, veus on estava abans el Garatge Club i el que hi ha ara, un panet, un centre comercial, l'altre és com una espècie de, no sé, hostel, coworking estrany, és bastant distòpic, no? L'última també, per exemple, la Descomunal, no? Que van anunciar fa 2 setmanes o així que deixaran de programar quan acabés l'any. O sigui, no... Sí, molt heavy. I el Pumarejo també està en problemes. Pumarejo, la Meteora també, constantment... Sí. Entre això, no? I que cada cop que deies abans que menys ocupes, menys jocs on poder fer soroll... És com... Sí, o sigui, estan les grans i després estan com la 4... Bueno, 4 no, 4 és un número... O sigui, molt poques sales per lo que li tocaria a Barcelona com a extensió urbana i cosidíssimes a multes i a problemes. Vull dir, és que al final sempre ha sigut molt complexa. Som una civilització molt tranquil·la, no? Vull dir, a altres llocs d'Espanya realment veus que hi ha més jarana als carrers. I a més, jo me'n recordo que fa temps tu veies com un grup que venia a tocar i dius, ostres, et tocava a Madrid el Gurli, al País Basc el Dabadaba i a Barcelona al CSO la Rampa, saps? Vull dir, era així, no... S'accepta més la sala, bueno, no sé, ara igual tenen un altre problema amb els seus expats i tal, no? Però a Madrid i al País Basc, sobretot, al País Basc sí que ho tenen molt arrelat, això, i crec que no canviarà. Però aquí a Barcelona és un drama. No es vol soroll, però es vol ser referent cultural. Hi ha aquí un lío bastant heavy, que no sé com es solucionarà, la veritat. Bueno, parlant d'això, no? Això de ser referent cultural, entre cometes, també és una mica el que parlàveu en vostra última referència, no? Abans del disc, aquesta de Mort al rock català. Sí. És una mica en referència a tot això, no? Que sí, tot el que està bé per les institucions públiques, vale, però el que molesta una miqueta sempre és com, fora. Millor que no... Sí, bueno, és que aquest ja és un altre tema, també. La veritat és que sí que tenim temes que són bastant recurrents en tot això, però sí, el tema dels referents culturals catalans ens hauríem de fer mirar una mica. Perquè hi ha molt de debat de la cultura catalana pot ser en castellà o no sé quantos, i al final dius... Jo crec que aquí el principal debat és que no tot el que sigui fet en català és cultura, per començar. Si hi ha una indústria d'entreteniment molt heavy, de festes majors, festivals subvencionats que es venen com a cultura catalana, tipus Cabró Rock i tot això, i dius, ostres, tio, cultura catalana no. O sigui, hi ha grups de puta mare en català, hi ha molts grups, però és que el problema és que s'acaben diluint amb això, vull dir, acabes confonent lo bo, no acabes separant el gra de la palla, perquè acaben sent part d'un univers, ostres, molt que sembla que està fet com per gent que no avalua el que vol escoltar, no? És en plan, això és el que foten a la ràdio. I bueno, no sé, el rock català va ser això en els 90 i ara és tot l'altre. Sí, bàsicament. Una mica música feta per gent que no li agrada la música, no? En realitat, que només va per la festa major, per fer... Tampoc diria que no li agrada la música, simplement igual l'aprecien d'una manera més lleugera o més com de fons de la seva festa, no? Vull dir, estan allà amb la seva festa, que no és exclusiu dels festivals de cultura catalana, passa a altres llocs, però això com que el grup estigui tocant i tu siguis el protagonista perquè estiguis pujant el teu story d'estar allà amb els teus col·legues en la pel·lícula que és la teva vida i que has de publicar constantment a les xarxes socials, no? Vull dir, no sé, sí, realment és això, o sigui, dubto molt que la gent o sigui, som una mica públic de playlist, diria, no? Públic més jove que diu, bueno, el que em digui el Cabró Rock que està bé, jo ho escolto, és el que escolto tot l'any i no em molesto en investigar, en saber si el so d'aquest grup que m'agrada en català
ve de referències anteriors o realment decideixo pensar que ells s'han inventat aquest so i que no ha existit ni Manchester ni res fora de, jo què sé, saps? Vull dir, no sé. Sí, és una mirada una mica curta, al meu pare. Hi ha un públic així, no?, que comentes públic de playlist. Com se li pot fer arribar música de disc, no?, d'àlbum, de... És que no sé si és responsabilitat de les bandes. Al final no hi pots lluitar, no? Vull dir, són hàbits de consum que van amb el temps i unes coses no són ni pitjors ni millors. Nosaltres hem estat exposats a poc contingut i això feia que el valoressis molt i l'assimilessis molt i creessis una identitat inclús al voltant d'allò que t'arribava i que tu decidies que et movia per dins, no? Crec que ara és diferent. O sigui, tens tot al mòbil, saps? Vull dir, sí. Per què escoltar un disc sencer? No ho sé. La cosa és, nosaltres com a mínim crec que com que ho fem així, ens agrada fer discos i ens agrada pensar que algú a la penúltima cançó encara estarà com intentant extreure alguna del que fem, no? O vull dir, no sé. És una manera... La manera en què tu consumeixes crec que és la manera en què tu produeixes, potser. No, seria molt raro fer-ho al revés. I tot això de que estem parlant ara mateix no està quedant com una mica vell i cabrejat, no? Que és el primer single que l'altre del grup, una mica aquest Old Man Yelling at Clouds, no? L'Abraham Simpson allà. Sí, perquè realment no hi pots fer res, és la impotència. Simplement és una cançó que parla de trobar el teu lloc en tota aquesta bogeria, no? De dir, ostres, que ja m'han intentat com passar per sobre un munt d'ones que han vingut i moltes d'elles s'han quedat en res, saps? Vull dir, això és la nova moguda, tal, i dius, bueno, jo estava aquí fent lo meu i segueixo fent lo meu i encara tinc coses a dir i no sé, saps? Vull dir, és com aquest punt de dir, ostres, està obert a tot lo nou i a la vegada dir, ostres, que crec que hi ha valors que s'estan perdent que són necessaris avui en dia, saps? Llavors, bueno, no sé. Sí, a més és una cançó que també és la més fàcil, no?, d'escoltar de l'últim disc. Sí. És com la més pop. Sí, la més pop que tenim. Potser sí. Sí. Ja ve una mica així com per... Home, és canyero, el disc és canyero, sona molt potent, no? També ha estat... mesclat, ara han gravat i mesclat per Sant, no? Pel Santos Alarinos. No, la mescla. La mescla al Santi, sí. L'altre ho vam fer amb el Marc Bòria i les veus amb el Mayos. Ho hem fet així com en penya que coneixíem, ficant molta gent en el procés perquè canviessin coses, saps? Vull dir, i guai. També és una mica com ho gestioneu, no? Perquè sou un grup d'aquí de Barcelona, però tu, per exemple, has dit que venies de Tarragona. Bueno, Barcelona només viu el Fran. Sí. Ell viu a Barberà, el Marc a Terrassa. Castelló, o sea. Sí. I jo he viscut 20 i pico anys aquí a Barcelona, però de fet hi ha un parell de cançons al disc que parlen una mica de la ciutat que t'expulsa també, saps? Vull dir, és un tema. Però sí, no, ara he vist feliçment a Tarragona i pujo a assajar gairebé cada setmana i encantat. Vull dir, no em val la pena pagar el preu de viure aquí, la veritat. Bueno, de fet, en relació a això, just em sembla que ha sigut avui, no?, que han publicat els Fetus, la cançó aquesta de Moll el Branch. Vosaltres teníeu una cançó també molt semblant al disc, no?, que és la de... com t'he apuntada? Moll el Branch, que és la de Fetus, i la vostra és la de Gràcia, la de Swing, no? Swing del dolor. Swing del dolor. És una mica també en relació a aquesta ciutat que t'expulsa una mica en favor de... No? Sí, és una de aquesta i no em podria importar menys, jo crec que són temes que parlen bastant. Bueno, Hem buidat la sala també, té un punt d'això, que vas a un concert i és com una espècie d'after work raro, no? O l'altre dia, de fet, vam quedar per fer una entrevista a una cerveseria al centre i una pinta, sisplau, ni castellà ni català. Ja. I tothom que teníem al voltant era gent... expats, saps? Perquè dir-ho d'una altra manera. Sí. I bueno, és una mica raro, sincerament. Sí. Hosti, m'ha fet gràcia això que has dit que un concert s'ha convertit una mica com un afterwork, no? Que si bé hem buidat la sala, no parla del tot d'això. Sí que és veritat que el Jordi Becore mateix va posar a Instagram rotllo de... que en molts casos, no? Que
la música com la vostra, doncs... A todo el mundo le gusta el punk hasta que suena punk. Això, exacte, no? Que rotllo que en molts d'aquests espais on de cop sona música i compartiu amb altres estils, no? I gent que està allà perquè és un plan més, no? De cop, quan sonen els amplis forts, les bateries fortes, marxen. I és com, hòstia, els hi molesta. Sí, hi ha un punt d'això. A veure, també depèn del concert que vagis, però sí, hi ha alguns que és una mica t'arruïnen l'experiència, saps? O sigui, a mi m'és igual, vull dir, no és un tema que vull que aquí només vagi concerts la gent d'aquí. O sigui, si una persona està aquí treballant i vol anar a un concert, és guai, però el problema és si tu vas a un concert i aquest concert està preparat perquè soni a un volum que tu puguis estar fent un corrillo al mig del tumulto, prenent unes copes balon de gin tònic, doncs potser li estàs traient alguna cosa al concert, perquè aquell concert, o sigui, el foco no ets tu i el teu grup de col·legues, saps? Ni el que esteu parlant. El foco és l'artista. I crec que igual amb el volum es solucionaria una mica, però les ordenances urbanes no opinen el mateix. Bueno, això passa sobretot a sales més grans, no? Potser és com... Sí. Bueno, no, i a les petites també, estan totes molt... De fet, el tema de multes i tot això... No el tema de volum, sinó el tema públic que pugui estar allà perquè, mira... Ah, sí, clar. Vull dir, perquè sigui el place to be, ha de ser un Razu, un Apolo, un Paral·lel 62, ha de ser algú ja amb cara i ulls. Clar, una sala, el Meteoro... Bueno, a vegades també el Meteoro també és place to be, vull dir... Sí, però altres sales com Ubloat, per exemple, que té... si vols escoltar les primeres files i luego després... És una bona idea. Bueno, la Blood ja té aquest factor de que t'has d'anar al Monte del Destino per... Sí. O sigui, té aquest punt que t'exigeix alguna com a consumidor que és desplaça't fins aquí, que no et caigui tan a mà, saps? I això ja és un filtre. Però també té un públic com molt fidel, l'Upload, no? Sí. Està molt guai. Sí, té un públic molt concret perquè saben que programen. Si necessiten... Sona molt bé. Sí. Està guai, a mi em mola molt l'Upload. I la programació que tenen això m'acostuma a interessar bastant, també. Sí. Però també m'ha tocat, per exemple, amb Descendants m'ha tocat, no?, el Paral·lel. Sí, va ser un rebot, ningú comptava amb nosaltres, era el mig de l'estiu i el... Banders no van poder venir. I el David Paret va dir, aquí els hi dic, mira, aquests palanganes que segur que poden. I es va tocar, es va fer el que es va poder. També portàvem com moltes setmanes sense assajar perquè estàvem... Clar, estàveu ja amb el disc gairebé, no? Sí, i era com allò de dir, bueno, no tenim concerts a la vista, ens deixem anar una mica i va ser en plan... Però bueno, sí, va estar guai, va estar molt guai poder tocar amb ells. Agafant una mica el Jordi Llançamà, no? Becore. És curiós perquè torneu a publicar amb Becore aquest nou disc, però és l'únic segell que edita el disc quan últimament el que està fent més Becore, que és una cosa que s'ha fet sempre, no? Underground, això en el DIY, de compartir la coedició, sobretot del físic, entre diversos segells. Aquest cop no, aquest cop és com Becore plenament... Suposo que vosaltres també heu coeditat el vinil o només Becore aquest cop? No, aquest cop és només Becore, però tots els altres amb els quals Becore participava, o sigui, els dos anteriors, ho havien fet amb bastants segells. Sí, però això és gros, dic, que avui dia Becore sigui com l'únic segell que edita el disc. No, els altres segells segueixen estant la majoria, el que passa és que... No, però dic en plan, hòstia, que guai que Becore estigui disposat aquest cop a fer el disc complet en comptes de compartir, perquè últimament sí que el que està fent és això, té potser el digital i sí que coedita el físic entre diversos segells, com s'ha fet sempre. Ja. Que digui, hòstia, doncs no, aquest cop tot seu? Bueno, és el tercer que fem, veu que més o menys no és flor de un verano, o sigui, vull dir que volem fer coses i tal, i no sé, suposo que ha confiat més. No sé, va ser plantejar-li allò del disc i ell està disposat a fer-ho ell sol i ja està, ha sorgit així, no hi ha hagut més. Que guai. El disc en directe el presenteu a la Vol en un mes. Sí. Però després també tocareu aquí dintre del festival, dintre de la programació de Primavera a la ciutat. Sí. On potser ens trobem una mica un públic que sí que comentàvem abans, no? Què els hi diríeu aquest tipus de públic que us n'anirà a veure? Hòstia, depèn una mica amb les bandes que ens poseu, no? Perquè és una cosa que encara no s'ha desvetllat. I si s'ha desvetllat no ho sabem. No, encara no s'ha desvetllat. No. Que això sàpiga. Clar.
A veure, pel micro no direm gaire cosa perquè segurament tindrem mitja hora per tocar i preferim tocar i ja està. Res. No sé, és complicat, vull dir... I suposo que jo mateix he assistit al festival a vegades i hi ha moltes sensibilitats que s'agrupen allà i hi ha gent que està més per anècdota, gent que està més per als grups, com a qualsevol lloc. Aleshores, és que no... És el que et dic, vull dir, nosaltres hem fet un disc parlant del que hi ha, així, com de lo que hi ha dins a fora. No tenim la fórmula per solucionar res. Potser sí que se'ns escapa bueno, intenteu anar a les sales i tal, però al final és un sermó, saps? Que està fent a la gent que està de festa i que potser no t'ho vol sentir. Però sí, crec que és interessant com, a part dels festivals i tot això, que pot estar molt guai, que no siguin com el 100% del teu consum de música en directe. Dir, no, vaig un cop a l'any al primavera i m'ho soluciona tot. No, perquè et pots arribar a trobar que el primavera estigui en una ciutat dormitori, saps? Vull dir, i durant l'any també està bé que la ciutat sigui gaudible, no? Vull dir, els mesos aquests que no hi ha tants turistes i tal, que pots anar més pel carrer, pues, estaria guai que tingui una mica més de vidilla entre primavera i primavera. Totalment. I després d'aquesta data a la Vol, aquesta data dintre la primera ciutat, teniu un parell de dates més tocant amb Cancerbats, si no m'equivoco? Sí. Alguna cosa més que es pugui publicar ja, que estigui dita? Estem mirant ja com una altra data al juny i estem mirant com setembre i octubre tancar Tarragona, les ciutats... Tarragona el 9 de... Sí, ja la tinc tancada, el 9 d'octubre. Res, volem fer com una mica de les ciutats de per aquí, i després a veure, mirar si hi ha alguna oportunitat d'anar a Madrid, País Basc, típic. Sí, algú farem. Sí, sí. Ara a l'estiu parem una mica perquè no és la nostra... A l'estiu tot es dispara una mica com cap a festes majors i això, i evidentment no som el grup d'animació perfecte. Però sempre hi ha alguna alternativa, no? És que les alternatives ara, i em sembla bé, o sigui, abans les alternatives les portava la gent jove d'aleshores i dius, ostres, vale, sí. Clar, vull dir, s'han arribat a produir coses increïbles, com que a les festes alternatives de Santa Coloma toquessin Rocket from the Crypt. Això ha passat. Però la gent que està allà movent el d'això, ara mateix ja no estan allà. I la gent que està muntant són gent jove que té altres gustos. Llavors, potser sí que estan passant coses guais a les alternatives, però amb música de guitarres i tambors, no. Llavors, clar, nosaltres ens trobem que som vieja guàrdia i la festa major de guitarres i tambors s'assimila a un altre tipus de música on hi ha coses vàlides i coses que no sé, una mica més dubtoses i en les quals nosaltres rarament som opció. No ho sé. A vegades sí que passa, però normalment no som gaire opció d'això. Bueno, tampoc no ho fem per tocar allà, saps? Vull dir, si surt guai, perquè a més acostumen a pagar bé i ja que pagues els teus impostos, doncs hi ha una mica de retorn, no? Però en principi no és on ens volen. Doncs, Serpent, moltes gràcies. Absolutisme Zen ja està a tot arreu. I endavant, amb les guitarres i els tambors. Doncs moltes gràcies a vosaltres i ens veiem al juny.